L'obra del poeta Joan Maragall ha estat protagonista a la Festa Major d'Estiu d'Aiguafreda. L'actriu Gemma Reguant ha protagonitzat aquest dimecres a la tarda un viatge per articles i obres a l'autor modernista. Un recorregut per conèixer millor un dels clàssics de la literatura catalana. Tenim articles, tenim també poesia, prosa poètica també, i la seva poesia dramàtica amb personatges com el Comte Arnau o en Serra Llonga. Espriu, per exemple, o Palau i Fabra consideren Joan Maragall el millor poeta de la literatura catalana. Per tant, tots els recitals que es puguin fer d'aquest poeta mai estaran de més, perquè és molt important conèixer els nostres clàssics, els nostres grandíssims poetes. Per això, en el recital s'han sentit fragments de l'Elogi de la Paraula, que va servir per la inauguració de l'Ateneu barcelonès, també de les històries del Comte Arnau i de Serra Llonga, La vaca cega i fins i tot un article que Maragall va escriure després de la Setmana Tràgica. Comencem per la ciutat, per un fragment de la ciutat del perdó. Maragall era un home amb coratge, amb molt de coratge i també amb molt de cor, per això es diu Joan Maragall, coratge i cor, i va escriure un article després de la Setmana Tràgica en què estava demanant l'indult per en Ferrer Guàrdia, que se'l va acusar de ser l'ideòleg, i demanava l'indult i alhora estava com renyant els burgesos que a través de la premsa havien demanat la pena de mort. Aquest article li van prohibir i en fem un fragment i comencem amb això. L'elecció de Joan Maragall no és casual. L'autor va passar llargues estades a Aiguafreda, a la masia La Figuera, amb el seu amic, el també escriptor Josep Pijoan, a principis del segle XX, i que li van servir per escriure algunes de les seves obres més conegudes.